però bo, és un plaer doncs, que estiguis aquí amb nosaltres, no? I tenir Gràcies. Davant una persona que m'entengui. Sí. Una persona amb la que pugui parlar i dir-li, ets el meu igual, no? Teu tenia una pregunta a fer-te, de monologuista a monologuista, no? De professional a professional. Sí. Quan un acudit no fa gràcia, jo acostumo a utilitzar un recurs, que és fer un riure, no? Sí. Jo ric, a veure si s'encomana, no? Rius tu, quan sí. no fa gràcia rius tu. Exacte. Llavors en tinc dos, vull consultar-te a veure quin t'agrada més, no? Un és... I l'altre és... Tens un tercer? Tinc una altra pregunta. Va, va. Sí, de vegades quan un acudit no fa gràcia em tiren la cervesa pel damunt. Això a tu t'ha passat algun cop, no? Mai. No? Ah, jo pensava que era una tradició. No, mai, mai. Escolta, buena gente, no, jo et volia demanar un favor. Sí. Bueno, ja, no, sí. A veure, sempre estic buscant gent nova, no? I còmiques, no. Com... No, era per si podies parlar amb aquell de Globo Music. Collons, amb el de Globo Music, què sí. fa? Sí, no, li passes el meu currículum, perquè ja, tu sí. segur que et fa cas. Aquell que no s'ha pentinat. El Burillero, sí, no ho entenc. Va. Bueno, no sé, és que a mi m'han dit que allà a Madrid... Sí, no, però escolta'm, jo, per exemple, al Terrat sempre estem buscant gent, vull dir que si vols molt... Ja, però no, allà es tracten millor. A mi m'han dit que, no sé, que els donen bocadillos calientes a mella parte, no sé què... I com a presentador, m'estava pensant, jo tinc un rotllo, jo de pentinat tinc un rotllo bones. És un tu t'imagines? No? És un robot. No, t'imagines, no? Podria dir, per exemple, ara, no? Ara, després de publicitat, el monòleg de l'Andreu Buenafuente. Com ho veus? Bé, no? No sé si la gent està callada perquè fas per... No, però bé. La tele, bàsicament, t'ho dic així, amb una frase, la tele és la meva dona, el teatre és la meva amant. Truquen. No et moguis, eh? Vegis ton ara. Hola. Què tal? Sí, digui. It's funny, it's money, it's time, funny. Communication. Que broma, tio, que sóc jo, l'Estali, tio. Hola, Estali. Perdona, és que no t'agafa, és que estic desbordat. Atea, però què passa, tio? Sabia que eres feble, però mai m'hauria pensat que et cagaries al cinquè programa, tio. No, si tot va bé, l'únic que passa és que avui ha vingut l'Andreu i tinc la impressió que no li caic bé. L'Andreu quin? Quin Andreu? El màgic Andreu? No. La trucos? La Fuente! Hòstia, però què dius, tio? Ara, tio, l'Andreu, quina aquella... Però, nen, que són super col·legues, tio, som del mateix poble. Ell el treus per aquí, no? Bueno, és igual. Escolta, digue-li que li he d'explicar unes quantes coses que m'han passat. Saps què passa? Que després ell ho utilitza en els monòlegs. Però jo li deixo, eh? Saps allò de... El Tuttus, és meu, tio. Ostres, sí. Som col·legues. Sí, supercol·legues. Escolta, no li donis whisky. Mal, eh? No li donis whisky. No li donaria mai que se n'hagués empenyat els quatre plegats. No li donis whisky, que li senta fatal, eh? Ah, vale. Escolta, les nenes què, es porten bé? Sí, unes santes. Bueno, he dit, unes monges. Bueno, escolta, així m'agrada, que tot vagi de puta mare. No pateixis tant, que la setmana que ve ja seré aquí. Ok, Simón? D'acord. Des de Nashville, con amor. Adeu. Vinga, però és Simó sense N. És Simó sense N. Simó! Simó! A tu què et passa? Que estàs enfadat o què? No, jo? Mira, Andreu, jo et seré franca, eh? A mi la gent famosa m'és igual, eh? Jo sóc com el meu avi. Jo t'he explicat mai allò del meu avi Salvador Dalí? No... Ja està. Calla, no l'enrotllis. Surt. No m'interessa molt, tampoc. Hola, Andreu. Hola, què tal? Bé. Escolta, sí. tu quan surts i fas això dels monòlegs, no sí. va que guai, no? Sí. Pim, pam, pum, bocadillo de tu. Sí. Que era l'alegria de la huerta. Escolta. Que diferents sou totes. Sí. Jo una targeteta perquè me truquis. Ah, va, sí. Per quedar. Perfecte, sí. Per fer què? Bueno, ja parlarem. Nits. No? Sí. Hola, va, no siguis tan pilota perquè la gent no opina el mateix del Buenafuente, eh? Vamos, jo sé de gent que el Buenafuente no hi ha per tant, eh? Bueno, només començo parlant dels teus veïns, per exemple, que avui no estan aquí perquè volien cobrar per garlar. Ah, sí? Però portaven argumento, eh? Bueno, mira, i saps què tenim? Un vídeo d'uns guionistes teus, que jo no sé què els hi hauràs fet, Andreu, perquè parlen... No entenc. Hola! Home, que te canta l'aliento. Perquè canten de tu. Mira, veieu el vídeo? Qui rajan de mi? Sí, mira. Estan acomiadats. Eren dèspotes, ens tractava més malament, sempre cridant, amenaçant... Sempre deia el mateix, falta xiste, vull fer-ho tu, home. Si tot l'èxit que té és dels guions que li escriu. Mira, aquesta és bona. Sabeu qui li va posar el si quiero el dia del seu casament? No tantes! I sabeu qui
li va posar la cotació per quan tallava el passeig de boda? Nosaltres! I sabeu qui va anar al carrer després de la nit, no? Sí, és més avorrit a la vida real que el Michael Jackson en la residència d'avis. És bo, és teu. No. Clar. No, però ja t'ho trobaràs, eh? Vull dir, això de l'èxit és com el... És com una fàbula, saps? Sí, clar. És la fàbula de la formiga i la... I la fàbula de... La... Sí, ja t'ho trobaràs, va, és un jolló. Sí, va, tires cavallades, sí, com nosaltres, eh? Així que no ens mengem una merda. Bueno, parla per tu, a mi em va força bé. Sí, sí, tu igual que jo, eh? No, no, que he trobat feina, eh? Ah, sí? Sí. I per què no m'has dit? Ah, no m'ho volies dir, però tu i jo no érem socis. Què dius, nen? No vés a cagar, amateur. Què m'has dit? Què m'has dit? Què m'has dit? Vés i tu, juntalletes, no va més cosa, corre més cap a internet a copiar acudits, home. Això que, com es deia, la persona aquesta que fa, que no debo deixar fer de la... Farsa! De qui estàvem parlant? Bona nit. Bona nit. Bona nit. Gràcies. Buenas noches, bona nit. Hòstia, ho havia preparat, eh? Dic, prepara't l'entrada. Gràcies per convidar-me al programa, sí que és meu, però dic, bueno... també podia ser que diguessin l'Andreu que donin pel sac. No, aquí estic, aquí estic. Aquí estic i em fot molta il·lusió. Saludo al públic i també al públic que té la targeta Iberia Plus, eh? Ja saben vostès que els acudits més bons els faré cap aquí i després ja els derrelleno cap allà, eh? No passa res, però és el que té conèixer algú de la productora, no? No, no, és broma, és broma, és broma. Us estimem a tots molt. Qualsevol queixa, doncs, a la persona que ha dissenyat això, eh? Jo no... Jo sé que allà hi marxo. No, jo. No, no, jo... Mira els repenxingats. Nena, se te ve hasta la setmana que viene, eh? Però, bueno, no passa nada. No passa nada, no passa nada. Tata. Jo em tiro... Otra cosa és que hagués entrat i així, però és que tu trobes, tu trobes. És que tu trobes. Trobes, i el del costat, que surt de la dutxa, vull dir, és un... Bé, no, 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 no passa res.